El Dor Museum, situat a la fortalesa de Sant Julià de Ramis, presenta l'exposició titulada El darrer gran repte de l'escultor Subirachs. La mostra acull una selecció dels models de guix, previs al tallat definitiu de la pedra, que l'artista va realitzar per als grups escultòrics de la façana de la Passió de la Sagrada Família, el temple que l'arquitecte Antoni Gaudí va deixar inacabat a la ciutat de Barcelona. Es tracta d'una exposició inèdita, sorprenent i didàctica, que posa a l'abast del públic els models que l'escultor va conservar en el seu taller situat a l'interior del mateix temple. El guix és un material que, malgrat no tenir la reputació de materials més nobles com la pedra o el bronze, té el valor afegit d'haver servit a l'escultor per passar les seves creacions originals a materials més resistents i definitius. L'oportunitat de poder observar de prop aquests guixos, amb les empremtes deixades pel propi artista, permet descobrir i entendre una de les parts més importants del seu procés creatiu. A més d'una selecció d'una quarantena de models de guix, també s'exposen alguns dibuixos preparatoris, litografies i fotografies que porten informació sobre l'encàrrec més arriscat i complex de tota la trajectòria professional de Josep Maria Subirachs, una magna obra que l'ocupà durant 20 anys.